divendres, toquen al cinema, ja sabeu, els divendres s'estrenen pel·lícules, a més, oi, ara vénen dues setmanes o tres d'estrenes guapes, que ja les parlarem aquí. No sortirem del cine. Que no sortirem del cine. Xavier Miró, bon dia. Hola, què tal? He parlat abans que me presentessis, ja, és molt feo. Se'm fa molt feo això, se'm fa molt feo. Has fet un memento, has començat pel final. No m'he pogut aguantar, no m'he pogut aguantar. Ha sigut presentació, memento. Viurem al cine. És guai, jo a favor, no m'importa viure al cine. Ja, tio, s'ha de fer més crida que la gent vagi al cine. La gent no acaba d'anar. Molta gent diu, és que jo, per què, si ho puc veure a la tele i d'aquí un mes estarà Netflix o HBO. Però és que l'altre dia vaig veure una entrevista que li van fer al Cortés, el director de Luces Rojas, Rodrigo Cortés, no sortia el nom. I deia, és que la gent no se dona compte que el cine te dona este component social que no te'l dona quan estàs a casa. I que quan mires una pel·lícula, una comèdia, no la disfrutes igual i no diu, ja no te parlo per les dimensions de la pantalla. Ja no és que la pantalla és gran. La cosa visual, no? No, és que la pel·lícula t'entra millor, claro, en societat que tot sol. Claro. Perquè comences a absorbir sensacions dels demés, claro, i te'ls quedes tu. Sí. Una comèdia no farà tanta comèdia que mirant a tu tot sol a casa. Correcte, no rius tant. No rius tant. Bueno. I no t'emociones, si no, claro, passes por, si no, claro, tens més gent al... És que generalment ja és una cosa ja de base psicològica. O sigui, tu, claro, fas emocions pels altres. Quan puges a no expresses emocions per tu mateix. Ja. Tu te'n preses pels altres. Quan puges a una muntanya russa vols estar acompanyat amb algú, claro, perquè quan baixes de la muntanya, correcte, mires el del costat, claro, i dius, uau! I mentre pateixes vols que l'altre vegi que estàs patint. Sí, sí, és això. Perquè tu sol pateixes menys. O sigui, que el cine té aquest component social que l'estem perdent per culpa de les altes tecnologies, correcte, que les pantalles i les plataformes també, correcte, que pots tornar a mirar la pel·lícula, clar que pots tornar, però mentre hi hagi una xula, claro, ves al cine. I claro, ara ho dic perquè està Mad Max, la de Furiosa, estrenada al cinema, i la veuràs a la pantalla petita i no és el mateix veure la pantalla petita. Veure. No té res a veure. Però és que ja no és pantalla petita, és que la gent ja ho veu des del mòbil. Lo del mòbil ja és tremendo. I dius, però... La tablet ja era tremenda, però el mòbil ja és tremendo. I que necessitem, que és un únic puesto, sempre dic, d'anar al cinema i desconnectar. Correcte. Perquè, i encara hi ha gent que no sap fer, que va al cine i està encara mirant el mòbil. Sí. Però desconnecta, que sí, el teu cos, la teva ment, les teves sensacions, tot t'ho agrairan. Tal qual. T'ho agrairan. El cine té este poder curatiu. Cert. De desconnectar en este món tan... que estem tot el rato, que necessitem inputs, necessitem dopamina. Molt bé. Ves al cine... Ostres, ja, si no t'agafo de l'orilla et t'arrastro cap allà. Això ha quedat de monòlogo de Late Show, també t'he dit, ha quedat un Letterman, molt un bé. Letterman, i ara sí, comencem el programa, correcte. No, o monòlogo de Buenafuente, i ara comencem el programa. Però no cobro el mateix que ell. No, bueno, ja arribarà, Jordi, ja arribarà. Buenafuente al principi tampoc no cobrava tant, sí, tranquil. A la meva edat ja cobrava el triple del que cobrava. A la teva edat ja? Sí, ja t'ho dic jo. Bueno, no passa res, cada un té el seu ritme, no passa res. Sí, cada un té el seu ritme. Doncs hem de parlar de cinema, de moltes coses, cinemes d'aquí que passen a les Terres de l'Ebre, però primer hem de dir que aquesta secció la fem gràcies a Unió Cines Ciutat d'Amposta. Perquè Unió Cines Ciutat d'Amposta és l'únic cinema de les Terres de l'Ebre equipat amb 11 sales. Què vol dir això? Que es projecten 11 pel·lícules cada setmana, pel·lícules d'estrena de Hollywood i de qualsevol racó del món. Unió Cines Ciutat d'Amposta, el polígon Toses 21. Podràs veure la teva pel·lícula d'estrena acompanyat amb el millor ambigú que t'oferiran, les palometes dolces, salades, nachos, pizza, beguda, refrescant, el que vulguis. Unió Cines Ciutat d'Amposta, cinema, Hollywood, aquí, al voltant del cantó. I dit això, que dic, aneu a Unió Cines Ciutat d'Amposta, que està al polígon Toses 21. Torna a dir, està, que a peu se pot anar perfectament. Sí, tant. Jo des de casa meva, allí, tardo 20 minuts. Ah, molt bé. O sigui que no és res. Però hem... han d'anar tots a casa teva per anar al cine o no cal? Bueno, però de qualsevol puesto d'Amposta són 10 minuts. Pues suma-li 10 minuts, mitja horeta per fer la mitja. Per mitja horeta ho teniu. I si no teniu... un festival, el primer festival, el Festival de Cans, que ja ha acabat. Sí, anem cap allà després cap aquí. Sí, cap allà a peu ja se tarda més. Ah, amb a Cans sí, tardes una mica, eh? Tardes una mica més, sí. I has de cruzar la frontera, has d'estar sí, per França, no, però les fronteres ja no està, ja no passa res ara, ja. Festival de Cans, com sí, ha quedat? Qui ha guanyat? Pues mira, quines polèmiques han hagut? Han hagut algunes coses, sobretot és dir primer quina edició és, perquè quan dius això ja t'esgarrifa una mica, perquè te fa veure que et fas gran tu, perquè 77 anys són molts anys, evidentment jo no en tinc tants, ja no, però ja. És d'un dels veteranos d'Europa, evidentment, el Festival de Cans, i el més glamurós, i el més estrelles, i el més catifa vermella. Enguany no teníem cap pel·lícula competidora a lo que és a Cans, cap. Lo que sí que teníem és infiltrat el senyor Bayona fent de membre del jurat, que ja és algo. Hem de recordar que el darrer cop que van guanyar la Palma d'Or Matos van ser Buñuel a Viridiana l'any 60, per tant, Cans no se mos dona bé. No. Mira que Almodóvar va molt, i l'estimen. Però mos tenen ràbia. Jo crec que mos tenen ràbia, jo crec que la paraula és esta. Sí, sí. En quant a premis, comencem pels honorífics, l'estudi Ghibli en la totalitat, Miyazaki no va anar, jo crec que per això van fer-ho col·lectiu, perquè ja sabien que no aniria. Llavors la nota l'estudi en general, la productora, li han donat premi
a Meryl Streep, li han donat premi a George Lucas, que hi ha este vídeo tan bonic, ni Francis Ford Coppola agafant-se de la malla, abraçant-se, tan tendre, tan bonic, tan no, de compis del col·le. Crec que Francis Ford Coppola necessita moltes desabraçades, també. Sí, Coppola ha estat trist. Jo crec que segur que està molt trist, pobre, després de l'última aventura, que ja té unes ganes loques de veure-la, però va ser bonic aquesta complicitat entre els dos, no? En quant a premis, pues, lo guanyador va ser Sim Baker, que és el director de Florida Project, per exemple. S'ha emportat la Palma d'Or en Anora, sembla ser que és una pel·li molt rellevant. Sam Baker és un tio molt rellevant, en general. Per tant, no només Florida Project, qualsevol altra pel·lícula seva és interessant. Després va tenir la pel·lícula Emilia Pérez, que és el nom de la pel·lícula de Jacques Audiard. Va emportar-se el premi al jurat, el premi a la millor actriu, per a tot el repartiment femení, que també és d'aquelles coses curioses. Mira, és l'únic premi espanyol, sí que és veritat, no? Aquí. L'actriu, l'Emilia Pérez, no és espanyola? Emilia Pérez... No, calla. Però el premi a Cannes no li van donar a una actriu transexual espanyola? Que jo sàpiga, no? No? No. Ah, vale. Jo pensava no, que havia una... A no ser que sigui la quinzena de realitzadors, que allí sí, allí estava Jonas Trueba, que es van portar el premi a la millor pel·lícula. Però és la quinzena de realitzadors que fan abans. Però el que és Cannes, millor actriu, per exemple, és, com t'he dit, tot el repartiment de la pel·lícula de Emilia Pérez, que està Selena Gomez, Adriana Paz, la Zoe Saldana i la Carla Sofia Gascón. Totes elles se van emportar el premi femení. Sembla ser que és una pel·lícula que la cosa coral femenina és molt important. Millor actor, el Jess Plimons, per King of Kindness, la pel·lícula nova del Lantinos, que està arrasant en Poor Things, ja està estrenant la nova, el tio no para. Millor director per a Miguel Gómez en Grand Tour. I després tenim el gran premi del jurat per All We Imagine de Light India, que va vindre Light, que és la Índia, i premi especial del jurat per a Iran. Per tant, estos premis així petits o de la crítica o premis una mica especials sempre van a potser a cinematografies allunyades de la metròpoli, com és Índia, com és Iran. I sí, has trobat alguna cosa? Sí. Que dins de totes aquestes dones premiades per aquesta pel·lícula, la Carla Sofia Gascón és actriu trans espanyola. I és espanyola. Veus, això no ho sabia. Pues llavors sí, que un trosset de palma això molt m'ha emportat. Correcte. George Lucas, recordem que va estrenar a Cannes precisament la seva primera pel·lícula, THX 1138, aquella pel·lícula de ciència ficció raruna, per ser de George Lucas. Vista ara, sorprèn que sigui de George Lucas. Sí, okay, va reconèixer que ell fa un tipus de pel·lis que aquí no acostumen a anar ni acostumen a premiar. El tio és això realista. Cannes és realista. És realista, sí. És realista. Tot i així, que estava molt feliç, que estava inclús nostàlgic, que estava molt honorat de que hagués rebut el premi. Va reconèixer que la seva obra magna, va dir-ho tal qual, és Star Wars, ho saps, i que sap que ell, per a ell, ja ho sap que no l'entenen, però que no és una pel·lícula per crios, que és una pel·lícula d'infants, és una pel·lícula sobre l'ésser humà i sobre la igualtat de l'ésser humà. Aquesta senyora, la seva edat, encara hagi de reivindicar Star Wars, a mi me cau hasta la llagrimeta. Bueno. Perquè ja no cal que m'ho reivindiqui res. No cal, i ja a més, està. Com a director, tothom sabem ja les carències que té, però sí que és veritat que va salvar el cine i va... Totalment. I va fer canviar el cine. Totalment. El cine ara, per a bé o per a malament, que depèn com ho vulguis veure, no? Perquè és un tipus de cine que molts autors te dirien que no és el que toca. Ja, però bueno, va convertir el cine en negoci, no? Que és el que es tractava. I el merchandising i tot el que implica fer una pel·li. Va explicar que la seva primera vocació havia sigut ser antropòleg i la segona fotògraf, d'aquí el tema potser Indiana Jones, el tema tres cultures, el tema, jo crec que això aquí sí que hi ha un cert poso, i que finalment va acabar a l'escola del cinema i va començar col·laborant en Francis Ford Coppola, d'aquesta vinculació i este vincle i esta entrega de premi de Coppola cap a ell. Va defensar que un no està al cinema pels diners, que això està molt bé, m'encanta que hagués dit el que has dit, perquè segons ell no està aquí pels diners, Jordi, no t'enganyes. Va vendre Star Wars per una millonada. Està aquí per la passió, per l'entusiasme, per la cinefàgia i per estimar el cine, que no t'enganyes. Els diners van vindre, però quina culpa si te'ls donen? Ja. Que va vendre la metodica, va vendre el producte, el va vendre, poca broma. Ha rebut la Palma Honorífica quan només ha fet 6 pel·lis. També quedem-nos en això, eh? George Lucas només ha dirigit 6 pel·lis. No, o sigui, i dos no són d'Star Wars, la resta sí. Correcte, per tant, és un senyor que serà moltes coses, però director com a director, no, o sigui, ha sigut tothom lo passa per davant. I ha sigut la persona que va canviar el cine. Correcte, i creador d'universos i de sagues especials. Tot i així, ha fet avançar el cine en el sentit de la innovació del so en lo THX, la innovació d'efectes especials de la indústria Light and Magic, de fet, la invenció de Pixar. Pixar era una sucursal de Lucasfilm quan va començar. Per tant, tot això són innovacions que han fet avançar el cinema, com ho bé dius tu, i no sempre dirigint, per tant, se pot fer moltes coses per avançar el cinema. I després, el tema espanyol, el que deia Jonas Trueba, el fill de Fernando Trueba, se va portar la millor pel·lícula europea a la quinzena de realitzadors per la pel·lícula Volvereix, la història d'una comèdia en un funeral. Surt el seu pare fent de pare i de sogre, per tant, Fernando Trueba surt com a actor. I recordem que l'any passat este mateix premi se'l van portar Elena Martín Gimeno per Creatura, per tant, la quinzena de realitzadors sí que se mos dona bé. Aquesta cosa innovadora,
sí, sí. Original, jove, la portem bé. La segona divisió de Cannes, la sí, la segona divisió, correcte. Molt bé. La primera no tant. Festival de Cannes ja està passat i ara anem a un festival que vindrà d'aquí una setmaneta, Montfilmat. Pues sí, Montfilmat ja està aquí. Del que tu ens has una miqueta. Jo en sé una miqueta, jo en sé una miqueta, sí. Com a programador, diguéssim, com a pescant de pel·lis d'arreu del món. Tenim Montfilmat comprimit, comprimit, molt comprimit. Aquest any és més curt. Està enxerat del 13 al 16. Un cap de setmana, 3 dies. Molt intensiu, en el mateix nombre de pel·lis, el mateix nombre de curs, per tant aquí no han reduït res. I per què tant? Per què tants pocs dies? Perquè han preferit no repartir la penya. Anem a provar-ho, a veure què passa. Vale. Això de repartir dos caps de setmana és com una mica raro. Vale. Així saps que només és un cap de setmana, te tortures, no, te tortures, plores llagrimal, te fiques col·liri per aguantar les pel·lis i t'ho fas d'una tacada. Vale. Tipo com intensiu a Sitges, doncs, vale, tal qual. Vale, així, vale. Hem fet alguna sessió, per exemple, nova. Farem una sessió el dijous al matí, que és la primera, el 13, per a les escoles. Farem una pel·lícula infantil, la primera infantil, de Nina i el secret de l'Eriçó. Totes les escoles del poble de segon, tercer de primària estan convidats. Ne tindrem una altra al llarg del festival també, pel matí, que sempre és habitual en esmorzar. I esta enguany, una de les novetats és que ens recluïm a l'Opati. Per tant, les sessions no seran al casino, totes seran a l'Opati. Habilitarem l'Opati com a sala de cine. Molt bé. I les sessions a l'exterior, sí, algunes seran a la plaça del Pati, com per exemple la inauguració, que sempre l'han fet allí, o la Cloenda. Però després tindrem a la plaça de Fidel, que l'estrenem, que no l'hem tingut mai, per a veure la selecció de curs d'animació. Serà la plaça de Fidel. I després també entra en guany com a novetat les Cases d'Alcanà, a la plaça de la Iglesia, aquella plaça tan mona que hi ha al port de les Cases d'Alcanà. Projectarem el festival convidat d'enguany, la secció Mont Festival, que és Ocean Film Tour, que és un festival dedicat només al tema oceànic, al tema marítim. Veurem tres curtmetratges al voltant de la vida marina, de la biodiversitat. És un festival que fa 18 anys que intenta transmetre estos valors mediambientals, esta cura del medi ambient, estar en compte a l'hora d'anar pel món i no fer el salvatge. Pues tindrem la representació dels seus organitzadors i podrem veure a l'aire lliure, al port, pel·lícules sobre el mar que fan un maridatge superxulo. Perfecte. Superxulo. Veurem 13 llargmetratges, pel·lícules de Colòmbia, França, Alemanya, Bèlgica, Equador, Cuba, Sud-àfrica i Estats Units. Per tant, només per 13, déu-n'hi-do la varietat de nacionalitats. Tindrem 24 curtmetratges seleccionats entre més de 300, des d'Argentina, Marroc, Austràlia, Perú o Turquia, per exemple, i tindrem gent del terreno que mos oferiran els seus curtmetratges. Això serà el FAPLA, el diumenge al matí. Tindrem una sessió de vermut, musiqueta i curtmetratges. Tindrem a gent del territori com Antonio Granyana, com Salvador Frank, gent molt jove, com Quim Melchor, que presentarà el Work in Progress de la rematada. I tindrem convidats com, per exemple, Liz Lobato, que és la directora de la pel·li Més raruna. Ja aprofito per dir-te la pel·lícula Més raruna, que és una de vegades les preguntes que me fas. La pel·lícula rara d'estany, quina serà? Pues Tierra de Nuestras Madres. És una pel·lícula molt rara, que veiem a Saturnino transvestit en dona, però com si fos algo normalíssim, o sea, un mocador negre al cap d'allò de la doña Rogelia. Sí, pues com la mare de Psicosis. Correcte, com la mare de Psicosis, correcte. Una pel·lícula en blanc i negre sobre ciutats despoblades, sobre el mercantilisme salvatge d'algunes empreses que volen apropiar-se del terreno, de l'aigua, de l'aire, etc. Això de rabiosa actualitat. I passa al centre de la península ibèrica i vindrà Liz Lobato, la directora, una directora molt canyera, a presentar-la. I després també destacar la Cloenda. Tindrem una Cloenda per primera vegada en 3D, a l'aire lliure, a la plaça de l'Opati. Per tant, veurem A l'altre lado de la niebla, que és una pel·lícula equatoriana de Sebastián Cordero. Sebastián Cordero és un dels grans directors del cinema d'Equador. Ha fet la millor pel·lícula d'Equador, que és Ratas, rateros i ratones, l'any 92. I el que va fer l'any 92 també un altre equatorià és pujar a l'Everest. I el que han fet en aquest documental és anar els dos, director i excursionista, a l'Himàlaia a intentar rememorar el que fa 25 anys van arribar a fer els dos, que és un en la pel·lícula i l'altre pujar a l'Everest. Llavors la pel·lícula és una pel·lícula que parla de l'espiritualitat de l'Himàlaia, del sacrifici, de l'autosuperació, en imatges evidentment molt xules de muntanya, del Nepal, i tot això en 3D a la plaça de l'Opati. Molt bé. Doncs. Llavors, jo crec que hi haurà coses molt xules. Us animo a entrar al Facebook o a Instagram de Montfilmat o de l'Opati com a organitzador. Allí teniu totes les sessions. Serà un no parar des de les 4 fins a les 10, una detrás de l'altra com si no estiguessin bé. I destacar, per acabar, un documental que és Preparados para el Tsunami. I destaco especialment perquè hi ha una empresa com és Ebredron que ha col·laborat en filmar alguna de les escenes del documental, un documental que està produït per Movistar Plus, i és un documental que ens parla de la presència de tsunamis més a prop del que ens pensem. Sembla ser que hi ha tsunamis cada 2x3 a la península ibèrica. Ostres. Passa que són petits i no m'ho donen compte. Vale. I esta pel·li te fa cagar una mica, perquè sembla que van en augment.
Llavors, tot allò del Caribe, tot allò que sempre... Està aquí no aquí. Passa, i tal. Pues segur que aquí tenim un parell de falles d'estes xules, que no són les de València, sí, que provoquen més tsunamis del que mos pensem. Llavors, ese senyor, no sé si ha vingut a fer mostremo o no, és lo que mos però faltava. La pregunta ja és, preparados para el tsunami? Sí. A mi em fa llullo, perquè vol dir que igual no ho estem. És lo que mos faltava, que la gent mos fiqués més por al cos. Pues bueno, vindrà ell, per tant, si vols venir a preguntar-li coses, sí, lo director estirà en presència, vale, ell, el senyor Adar Aixendri, per parlar de com fa volar drons quan grava pel·lícules, i tot això, pues, tindrem a Mont Filmat. Perfecte, doncs a Mont Filmat del 13 al 16, això queda 13 al 16, una res. Setmaneta. Però... El divendres que ve, avui no, el divendres que ve. El divendres que ve ja comença Mont Filmat, ara canviem de terç, anem a parlar amb el senyor que s'ha mantingut etern i que se manté etern, que és Tom Cruise. Este senyor, i cada dia més guapo, això ho dic cada vegada que parlo d'ell. Bueno, he vist fotos ja... No m'enganyaràs. I m'ha fet de posar els posos en terra i diu, no pot ser, veus que no podria ser. Cada dia és més guapo, que no. Tom Cruise, que podia haver sigut Tony Stark. Que fort, també, no? Jo ho sabia, això. Jo no m'entero de coses, que jo vinc a Arbeca, jo només miro pel·lis, no m'entero de res. Però l'altre dia vaig pescar esta notícia, que no tenia idea. Segur que al principi dels 2000, quan Marvel va intentar crear qui representaria Tony Stark, aquesta persona pues, rellevant dins de l'univers Marvel, super rellevant, diria jo, van pensar que hauria de ser ell. I ell va veure que no era el seu lloc, que ell, això de ser superheroi en esta maquinària que estaven a punt de muntar, no se sentia còmodo. És que la maquinària tampoc no se sabia exactament com seria. Jo crec que per això, jo crec que Tom Cruise és un tio molt controlador, sí, i va veure que ell no pintaria res allí dins, i tenia raó, perquè aquí qui controla no són ells, ells, tu haces lo que haces i ja ho ve de fer. I de fet han agafat el perfil d'actors que diuen, ja està, vinc. Cert, de fet, és coneguda de Tom Cruise esta mena de compromís una mica ja xiflat, perquè ara està una mica passat de voltes, perquè ja no té edat. Se produeix ja tot lo seu. Sí, jo crec que se produeix i fa les escenes d'acció i fa coses que ningú li demana, perquè no li demana ningú, però ell les fa per poder dir que les està fent, sí, i anar a Oprah Winfrey i muntar-la al plató i fer coses així una mica histriòniques. I ell, per exemple, quan roda, és dels primers que arriba, és dels últims de marxar, és un tio que realment supervisa tot el que és la producció, com ho dius tu, ja és senyor que fica pasta i que produeix i que realment vol que les coses surtin bé. Per tant, evidentment, aquí no encaixava, a Marvel no encaixava, van haver d'optar per Robert Downey Jr. i jo crec, a més, tenia un caché molt inferior a de Tom Cruise, jo crec que molt ja no li podien pagar com tocava. Robert estava, venia del foso. Del foso más absoluto, perquè realment, excepte Chaplin, poca cosa més mos havia fet. Venia també de a nivell personal estava sent castigat, era el Will Smith del momento no? Però molt més pitjor, jo crec que més pitjor que Will Smith, pitjor que, jo crec que sí, perquè venien imatges de drogat, de estar a la presó, venia fatal. I al final, el paper que el va rescatar i el va convertir en un ídol. Totalment, i Marvel va poder aconseguir també treure més profit dels films i podrà invertir aquests diners en altres coses que la de fet, especial. Iron Man és Robert Downey Jr. Tal qual. Ja no podem imaginar. Som és Indiana Jones, ja no podem imaginar una altra persona. No podem. És que inclús ara ho he vist avui, una entrevista que li ha fet Judy Foster a Robert Downey Jr., que li pregunta si tornaria a ser Iron Man. I diu, ara te diré una cosa, Judy, perquè se diuen així. Sí, Judy. Diu, el personatge de Tony Stark és el personatge més paregut a mi que he fet en la meva vida. O sigui, el Tony Stark, el Iron Man, sóc jo. Damunt hi treballava. Quasi. Diu, no, és que era tot molt... M'interpretava, vamos. I li dec molt, i ho agraeixo molt, i sentimentalment estic molt connectat perquè sóc jo, no deixo de ser jo. I així que si m'ho tornessin a demanar... No podria dir que no, vamos. No podria dir que no. I quan s'estan... Jo crec que ho dic això, quan s'estan sentint rumors... Algo suena. Sí, quan el río suena... Que ve un Deadpool 3, sí, però sí. És que també el Hugh Jackman va dir lo mateix de lo vendo. Sí. I mira on està. I jo crec que en un producte que no sé, no sé en este producte si sortirà molt ben parat. Quilobedno. Sí. Jo crec que és Hugh Jackman. Jo crec que després de l'última que van fer Crepuscular, Otoñal, jo crec que... Però bueno, la gent té moltes ganes. Sí, segur que xalem i tot el que tu vulgues. Però jo crec que hi havia hagut com un final de personatge molt guai. Sí, però sí que és veritat que va haver un inici de personatge que no va ser tan guai, Que ara recordem l'origen, era... Però ja sabeu que Deadpool no deixa de ser una pel·lícula... De les que no m'agraden a mi,
sí. Però no, és una pel·lícula còmica. Sí, és com un scary movie de superherois. És com un scary movie dels superherois. Ja està, no té res més, eh? Per tant, que lo ves no surti que fent lo tonto no mos importarà. No, no mos importarà. Jo crec que Hugh Jackman és molt graciós, és molt divertit. Xalarà, sí. També. Jo crec que també. Molt bé, doncs Tony Stark, que podia haver sigut Tom Cruise, va ser Robert De Niro Jr. i que va millor tornar. I ja continuem amb superherois, perquè hi ha l'univers DC de James Gunn. DC Monstruos, sí. Ja està. Sí, no? Ja està en funcionament. Ja tenen idees. Ja tenen idees i coses. I productes confirmats com Lanterns. Lanterns. Que, com si en una linterna verde no en tinguessin prou, que me da miedo ja dir el seu nom. Perquè és que la Linterna Verde és Linterna una pena... Verde va ser una de les pitjors pel·lícules de superherois que... I quasi que podria dir quasi del món. Del món. Directament, món, pobres. Sí. Per tant, han pensat que si fiquem més gent, igual, saps? No, és que en teoria en el còmic i l'Anders són molts. Correcte, són molts. Però bueno, ja està bé. Si diversifiquem la culpa, potser mos surt millor. Per tant, James Gunn ha confirmat que Chris Mandy, que estava detrás, per exemple, capítols de Ozark o de la darrera temporada de True Detective, per tant, una persona amb certa solvència així d'autor, diguéssim, Tom King, que és un exagent de la CIA i escriptor de còmics de DC i de Marvel, per exemple, de les dos, i Damon Lindelof, que este senyor, pues, evidentment, després de Perdidos, Left Lovers, a mi m'és igual el que faigui, perquè a mi m'interessarà, ja veurem el que fan Lanterns, pues faran Lanterns. Lanterns és un projecte que porta com a molts anys treballant, primer es va intentar com a pel·li, després com a sèrie, i és la història d'un parell de linternes verdes, com ho dius tu, vull dir, és un personatge coral, per tant no són una llanterna única, sinó són persones que estan vetllant com a policies especials, no? Que vetllen, vigilen i supervisen que la Terra estigui bé i que no passa res, i que si hi ha algun misteri aterrador, com és el cas, mos puguen salvar, vale? S'estrenarà Max el 2026, per tant espera que encara queda rato. Però, clar, a mi ja saps que jo sóc més DCista, per tant, jo, a mi ja em sembla bé, això. Ja, però com serà del tipus James Gunn, a tu no t'agrada tanta comèdia... Bueno, que James Gunn últimament està més controladet. No sé què has fet últimament. Bueno, la de Guardianes, jo no la vaig suportar. La de Guardianes... Lo tonet lo vaig suportar. Però Guardianes de la Galàxia és la més còmica de l'univers Marvel, eh? Si aguanto això, ja ho aguanto tot. Ja, clar. Ara, Deadpool, vaig veure el trailer l'altre dia i ja em va agobiar el trailer. No, però és que no puc, tio, jo en aquest humor no puc. Però és que és humor més groller, no, és l'humor típic de Marvel, eh? Lo de... Jo los Farrelly, per exemple, podia. Sí. Jo xalava amb los Farrelly, que també són molt grollers i molt... Però és que és esta tonteria que... Tonteria no, que són xistes heavies, eh? No, que van fortets, sí, fortets, sí, fortets, sí. Que se fiquen en minories i van a tope. Pues res, ganes de veure Lanterns, a veure si este universo de dioses i monstruos, que ja fiquen uns títols una mica ambiciosos, també t'ho diré, o sea, a ver... Ja, però... està clar que no es poden numerar, Universo 1, Universo 2, però fiquen uns títols que ja, d'entrada, ja queden molt, molt hype, ja queden massa hype. I venen a... I és que, a més, estem en una època en què està de baixa el... Sí, la cosa està. El rotllo superheroic. La cosa està i l'universo en general, sí. Molt bé, i anem a una prequela més de 300. Zack Snyder va sortir ara fa poc, t'ho he llegit avui, de que ell considera que sí, que al final 300 té molta connotació homosexual. Tu creus que encara necessita que mos digui això? Només faltava que es liessin ya, o sea, tal cual, o sea, ¿qué me estás contando? Son 300 hombres solos, musculados. Estaba disimulando, sí, es un mensaje encubierto. Sí, encubierto. Madre mía. Desde el primer fotograma, que ya es ver por dónde van los tiros, y el malo, o sea, lo malo. El malo. Es que, evidentísimo, que era como la drag queen de cualquier pride del momento. Pero bueno, si el señor necesita expresar, que nos lo explique, pero si algún no había pillado. Y que Snyder ha de hablar para amagar lo que fa. Amagar lo que no va a ver, correcte. Doncs l'any 2006, el senyor Zack Snyder va dirigir esta adaptació del Frank Miller de 300. Que va ser un abans i un després del cinema de Zack Snyder, eh? Totalment. Allò va ser el detonante. La culpa va ser nostra, que el vam aplaudir. Correcte. Que el vam aplaudir, s'ho va creure, i a partir d'ara tot el que faré serà d'esta índole. I vas a flipar. I vaig a flipar. I sí. Evidentment, aquí hi ha hagut coses dolentes i coses no tan dolentes i coses molt dolentes, perquè este senyor té una varietat, un catàleg molt variat. Pots anar del 0 al 10 en moltes de les seves pel·lícules. Al 10 no sé si arribes mai. Perquè jo 300, la primera. Jo 300, quan la vaig veure, vaig xalar molt visualment. Però quan escoltes el guió en calma i algunes frases, que de fet s'han fet memes per algo, perquè se mereixen ser memes, alguns guions, ja cau. Però aquella estètica està molt bé. La millor pel·lícula és... Si m'ho he dit, la primera, la de los muertos, el amanecer de los muertos. Sí. Ja està. I Sin City tampoc? Sin City és de Robert Rodríguez. No, però
No, no va fer una. Sin City de Robert Rodríguez, les dues. Sin City de Robert Rodríguez i de Frank Miller. I Snyder, Snyder que Watchmen tampoc. Watchmen sí que és de Frank Miller. Ah, és que ara creuava el rotllo. Sí, sí, sí. No, no, l'universo Watchmen. Bé, allò, jo veia l'universo Watchmen. Watchmen està bé. Watchmen està bé. Sí. Però es va fotre hòstia, també. També se la va fotre, correctament. Sí, perquè a vegades se foten hòsties i no, no tenen per què ser tan dolentes, sí, sí, certament. Però les dues últimes, l'Ejército de los Muertos i Rebel Moon, sí s'ho mereix. Se mereixen. S'ho mereix molt. Perquè jo crec que ja no estem d'acord ningú. Ni la crítica, ni el públic, ni sus fans. I quan, mires la de Superman i l'Hombre d'Acero, que l'he tornat a visionar i dic, se te'n va anar tant la pinza, sí. Va poder utilitzar un... Que no la tinc present. Sí, però el fet d'utilitzar un superheroi que és llum, que és positivisme, sí. I de cop i volta te fot la meitat de la pel·lícula com si fos una escena de Michael Bay a lo Transformers amb destrucció total, sí. Dic, però... Què t'ha passat? Però, què t'ha passat? A més que tothom critica la famosa escena de Superman matant al malo, que sí. Superman mai mata. No, no. I a més el mata trencant-li la columna. Que és algo salvaje, també. Sí, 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 sí. Este punto sí, casi neo-zombie. Sí. Pues bueno, de 300 ara volen fer-ne... Ja va haver una segona part, de bon de dir, l'any 2013 es va fer la segona part de 300, L'origen d'un imperio, que Snyder va fer de guionista, però el director va ser Noah Murrow, per tant no va ser ell. I ara volen fer una sèrie que sigui una preqüela i diuen que si ell podria ser el director. Jo trobo que podria estar un rato fent guions. Bueno, i, tampoc, ni això. Ni això. Ni això, perquè és la segona tela. Estan encara al primer, o sigui, encara no hi ha guionista, encara no hi ha història. Suposo que aquest senyor veu com va tot malament. També hi ha un restaurant en Warner. Jo crec que la part està Netflix, potser no ha anat molt bé. I ara està retornant una mica a la Warner, que era on estava al principi. Sí, sí, sí. I crec que potser pues, per aquí, pues, fent una nova 300, igual resurge de les cenizas, perquè ara està molt a les cenizas. Bueno, ara està, ara ja s'ha enfonsat. Ara ja... També és un senyor de vida dura. És un tio que cada amics. Cosa que fa genera un hype brutal. Això sí, però que... Però, des de cau, però és que portes 3 o 4 pel·lícules que el hype... Potser s'ha caigut. Potser el hype acabarà baixant. Ja. Perquè no li ha funcionat, no li va funcionar ni los Supermans, ni el Batman, ni la Liga de la Justícia. Bueno, però bueno, la Liga... La Liga Justicia del cine. No, no li ha funcionat la dels zombies que segresten en casinos, ni los Rebel Moon, i encara així sempre Zack Snyder provoca un hype quan molts directors ja estarien enfonsats. O sigui, Shyamalan el mateix ja el van enterrar per un moment. I ningú li donaria cap pasta de res per fer res. Clar, clar. Con mi dinero no haces nada. Sí, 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 sí. Sí, però és curiós, és ser capaç de connectar o de camelar a qui sigui per a poder tirar endavant. Sí, sí, tal qual. Doncs ara camelat a la Warner. Venga. Molt bé, camelat a la Warner, i ara també hem de parlar d'un que fa temps que està molt amagat i que tornarà Terry Gilliam. Sí. Jo és que, bueno, jo sóc fan de molta gent, però Terry Gilliam ha fet pel·lícules espectaculars. Sí. Brasil és una meravella, 12 monos és una meravella, Les aventures del bon Montsaus en algun moment també és una meravella, El rei pescador és d'un romanticisme i un Jeff Bridges que està estupendo, Robin Williams, i Robin Williams del 91. Per tant, té pel·lícules molt xules. A partir de Mido, ja és quan Las Vegas ja va començar a torçar-se, i a partir d'aquí... Ja El secreto de los hermanos Grimm ja no era seua, El imaginario del doctor Parnassus va ser una mica rotllazo. Claro, se li va morir l'actor. Per exemple, i van tindre que interpretar-lo 300. El teorema cero no ha puesto. I El hombre que mató Don Quijote, que era el 2018, que i ara este la... refregit de tot el que va intentar fer, no va poder, i va estar 3 dècades intentant aixecar una pel·lícula, al final la va aixecar. I ara mos anuncien que torna Terry Gilliam a fer una pel·li nova, és The Carnival of the End of the Days. Estirà Johnny Depp, estirà Jeff Bridges, estirà Dan Driver, estirà Jason Momoa, per tant, déu-n'hi-do, penya molt diferent i molt peculiar, és la paraula. Serà una comèdia en la que Déu ha decidit destruir la humanitat, ha decidit que n'hi ha prou, que ara us mato a tots i punto, i que Satanàs serà el que intenta salvar el món, perquè ja li va bé captar ànimes i tenir el negoci i funcionament, que si no l'infern pues, si l'acaba. Llavors, lo Depp serà Satanàs, però Johnny Depp jo crec que havia de ser ell, sense cap mena de dubte. I a més, li va perfecte per pintar-se. A més, ara és el moment que ell sigui Satanàs, jo crec que ara és el millor moment. Sí, sí. I després Jeff Bridges serà Déu, que ja també dona el pego. Si vol, pot donar aquesta aparença de bondat. I a més, els dos són molt de pintar-se i disfressar-se. Sí, també. I d'anar-se una mica a l'olla. Per tant, jo crec que la cosa promet. Ja veurem si... Actors que repeteixen amb ell, a més. Correcte, sí, sí. Ja veurem si recupera pues, la xispa o la gràcia. Jo, per exemple, 12 monos la tinc molt... No, potser la veuria ara, i no sé, perquè fa molts anys que no la veig, i no sé si la veig ara. Jo la vaig veure farà un any o dos. Però jo la recordo molt potent. I de petar-me el cap i de pensar... El final... Com ho lliguen tot. I Brad Pitt està espectacular, Bruce Willis està estupendo. Vull dir, és una pel·lícula que es mereix grans aplaudiments. I El rei pescador, perquè és més petita i més íntima i més romanticona, però té una banda sonora
sonora preciosa, té una fotografia espectacular. Per tant, reivindiquem a Terry Gilliam i ojalà esta sigui, potser, l'última, perquè el senyor també té una edat, però que sigui una última xula. Molt jo crec bé. Que seria superguai. I canviant de tema, un dels personatges que se li està traient suc a tota la seva vida amb, i, porro. I amb un porro no és ni de Marvel ni de DC, és no. de novel·la, és Sherlock Holmes, sí. que torna ara una altra vegada en una sèrie, una altra Totalment. Sèrie, però quantes sèries de Sherlock Holmes n'hi han? Moltes, però ja és que ara ficaran una més. Com si fos un superheroi, ja directament sí. està ja a l'Olimpo de los superhéroes, que poc s'ho pensava Arthur Conan Doyle al segle XIX, que faria este personatge que ho petaria sí, un detrás sí. de l'altre, fins i tot va ser Iron Man, bueno, Robert Downey Jr., vull dir, realment és un senyor que realment, bueno, Prime Video produeix una nova sèrie, com dius tu, una nova, en este cas serà Guy Ritchie que estirà detrás, per tant, Guy Ritchie a nivell d'acció i tal. I, no, ja, i a més que ja toca personatges. La recuperació en Jude Law i Robert Downey Jr., que ho diem, van ser dos pel·lícules que va dirigir ell, per tant, ja està, el personatge ja lo conoce. Uh-huh. En aquest cas serà una sèrie de 8 capítols, serà una sèrie, evidentment, plena d'acció, això no cal dir-ho, perquè ja s'imagina, i anirà sobre un Sherlock Holmes quan tenia 19 anys i hi ha un assassinat misteriós a la Universitat d'Oxford. També no suena un poc a visto, ja, bueno, ja, sí, no passa res. I serà com una mena d'història d'origen del personatge, per tant, és com un superheroi, per tant, Vale. Ara anem a veure, de petit, un origen, Holmes, un com era i què feia i com va arribar a ser el que després hem conegut que és. Molt bé. Pues bé, bona pinta. Bona pinta, me cansa, també. Espera, home, que igual Ritchie fa algo chulo i trepidant. Cansa, bueno, és productor, no és director. No el dirigirà ell? No el dirigirà ell. M'has dit que és productor, no m'has dit director. No, el dirigirà, sí. O sigui, per això he xalat. Serà sí. com prequela de la que va fer ell? Jo entenc que sí. Serà prequela de les seves pel·lícules? Jo entenc que sí. Vale. Jo entenc que sí, el que no sé si s'ho lligaran tant com per ser precula de les seues pel·lis. Molt bé. No, crec que manipulen a l'actor perquè sigui com Robert Jules Lau de jove, espero que no. Anem a la crítica ja? Vinga, anem. Anem a la crítica de la setmana, va. Vinga. Dos pel·lícules que es poden veure en plataformes diferents, una al cinema i l'altra a Netflix, si no m'equivoco. No t'equivoques. Anem a Netflix, que ha arribat, s'ha saltat les estrenes per pantalla, se va estrenar, en cine. Se va estrenar, sí, però aquí no. Aquí no, aquí a Espanya no. Godzilla Minus One. Està de moda, no? Godzilla està de moda. Sí, perquè aquest any hem tingut la de un Monstersverse. Sí. I ara aquesta, que no deixa de ser com un homenatge a les originals de Godzilla. Totalment. Godzilla al Japó, igual que Godzilla, i tot igual. Totalment. De fet, la Godzilla Minus One mos porta a un Japó just després de la Segona Guerra Mundial, quan segur va perdre davant dels Estats Units, de fet, bomba Hiroshima, Nagasaki, les bombes nuclears, per tant, el component nuclear ja està aquí, això ja ajuda, i després estem parlant d'una societat, doncs, evidentment, devastada, perduda, enfonsada, en esta voluntat de donar-ho tot per la pàtria, que això també té este punt així fascistoide, que els japonesos també ne saben molt, de los pilotos kamikazes que, l'important és morir i tal, parlem ara dels terroristes, però que no se l'han inventado ellos, ¿sabes? Sí, que esto ya estaba, ¿me entiendes? Sí, sí. Hace años que la gente se ató y mola en nombre de la patria y estas cosas. Per tant, dic tot això perquè no sembla que parles d'una pel·li de Godzilla, però és que la pel·li va d'això. O sea, sí que està Godzilla, evidentment, i surt de l'aigua i tira rayos i fa coses i mata gent i minxa barcos. Però a mi el que m'ha agradat, òbviament, dis-me que tinc una preferència pel cinema d'autor, és esta doble lectura d'esta forma d'enfocar la societat japonesa. A més, té una fotografia i un color com color sèpia, com si fos una pel·lícula dels 40 o dels 50. Això és molt xulo. Perquè crec que tira a fer homenatge a pel·li Godzilla. Totalment. Jo crec que sí, com dius tu, la fundacional. O sigui, la primera pel·li de Godzilla, a més molt connectat en l'època nuclear, que és el que toca. Vull dir, aquell era el moment nuclear. Sí. Si sortien bitxos raros i mutants era per culpa de l'ús de l'energia atòmica, òbviament, i això està super vinculat i super coherent. I també hi ha aquesta cosa de superació personal, de traumes de la protagonista, de que no va fer el que va tocar en el seu moment i ara s'ha darrere de mi, i té aquestes coses que també són molt japoneses, molt intenses, que també ho comentava abans de començar, i molt intensitos ells, esta cosa així molt, japonesa. Jo sempre, t'ho he dit abans off the record, jo quan miro una pel·lícula japonesa dic com, tots els actors sobreactuen. Sí, i fan fan cares, i es moven. Sí, tot molt. Té un punt teatralitzat una mica passat de voltes. Sí, quan és comèdia, quan és drama, és molt drama, no hi ha un terme mig. No entenen, però claro, ho diem abans, també és l'estil, és l'identitat d'aquest tipus de cinema. Igual que els iranians, sembla que siguin tots muts, perquè quasi no parlen, no hi ha diàlegs, però els japonesos són histriònics. Són molt, i hi ha
una trenca és això, clar, si no trenques això, surts de la pel·lícula cada dos per tres, però quan veus una cara, depèn de qui, que ja te fa risa, doncs ja has desconnectat, perquè l'home no fa cares, perquè és dramàtic el que està fent, però tu te penses que és una comèdia i que te'n rius, no? Per tant, desconnectes i no pots seguir-la. Penseu que li va robar l'Òscar al millor efectes visuals a The Creator, que és una de les pel·lícules puntals d'efectes especials de ciència ficció de l'any passat, doncs esta li va robar el premi als millors efectes especials. Que aquí està també sobre. Que... Jo també t'ho he dit. No, passat, la gent diu, no, vaig a veure una pel·lícula amb efectes visuals, no et preocupis. De fet, vaig a veure la pel·lícula en els millors efectes especials del 2023. I no ho notaràs. Que no ho notaràs. I no ho notaràs. No ho notaràs. Certament. Però, clar, també ho diem abans de començar. He vist no? pel·lícules molt millor, que, molt millor d'aquest any. Però és... Simula la sèrie B, igual és que està mal fet expressament, no, Jordi. No, no, perquè són efectes visuals i com valent d'efectes visuals són efectes CGI. Ja, ja. No efectes... Que, clar, molaria si haguéssim fet el dinosaure amb stop motion, com es feia abans, amb miniatures... Sí. I intento salvar lo insalvable, que estic No, en efectes especials, inclús hi ha moments de l'aigua, quan ara hi ha pel·lícules que s'estan currant tant en l'aigua, en efectes... I en la textura... No, veia. Clar, jo intento salvar-ho pel tema que simula sèrie B, i simula sèrie antiga, o pel·li antiga, però... Però no, certament és sobrevalorat que esta pel·lícula sigui la pel·lícula amb millors efectes especials de l'any. O sea, potser havien de cobrir la quota japonesa, la quota oriental, no hi havia un paràsitos com anys anteriors, no ho sé, algo va passar, però que li robessin la pel·lícula de Creator, que penso que és una de les poques realment salvables de la pel·lícula, perquè de Creator a nivell de guió pues, ha rebut bastant palos, no ha sigut el que esperàvem una gran pel·lícula i no ho ha sigut, però a nivell visual sí que han de reconèixer que és espectacular i té uns efectes xulíssims, però bueno, és igual, tu, Godzilla Minus One, que podeu veure a Netflix, doncs és una pel·lícula que li ha rebassat l'Oscar. Jo li he ficat un 8.5, Jordi. Un 8.5? Sí. Ja sé que per tu m'he passat. Jo és un 6, Sí. Bueno, pues ara més raó, per favor, mireu-la per a veure cap on vos decanteu. Anava amb la perspectiva massa alta, potser. Claro, tenia... Claro. Molt bé, Godzilla Minus One, i ara l'estrena de la temporada Furiosa, de l'universo Mad Max, George Miller, torna una altra vegada a la carretera del desert d'Austràlia. Jo és que en la primera de la Cerón ja vaig flipar a tope. En l'Anya Taylor Joy estava una mica així dubtós. Diria, en l'Anya Taylor Joy com a protagonista, però és que no... tenia els meus dubtes perquè l'havia poc canyera. Saps? Així com la Cerón quan vol pot ser canyera. Sí. I jo pensava, xiqueta, sempre, és Gambito de Gama. Què m'estàs contant? O sea, però que no veus a Taylor, veus a Charlize Theron. Ves a Charlize Theron. Jo vaig flipar. Això és molt guai. Claro, claro. Inclús quan tenia el pell llarg, quan se'l rapa, veig a Charlize Theron. Acabarà sent ella. I s'assemblen com un nòvio a una costanya. Perquè tu fiques a Charlize Theron i a Anya Taylor Joy una cosa de l'altra i no tenen res a veure. No, però la pel·lícula sí. Tal qual. I flipes, diu, però hosti, que ben fet. De fet, és una pel·lícula espectacular, però quan acabes de veure, comences a veure l'anterior. A més, hi ha com hi ha una mena d'empalme, hi ha un plano de 3 segons. És el mateix plano que l'altra pel·lícula. És espectacular. És una pel·lícula amb una energia tremenda. És increïble que un senyor l'edat que té el George Miller sigui capaç de muntar i de pensar i d'estructurar una pel·lícula com esta, en quant a ritme, en quant a escenes d'acció, en quant a salvatgisme, en quant a mutilacions, perquè recordem que Mad Max és una pel·lícula que rasca el gore en la majoria de parts. Però no hi ha sang, però no deu sang, però aquí n'hi ha molt poca, no? Realment aquí s'ho han currat de forma que no sigui tan salvatge com les primeres. Si recuperem les de Mel Gibson, són molt dures i estaven dins de l'apartat gore, perquè eren molt gores. A la primera maten hasta el xiquet petit i tot, sense cap mena de miraments, a lo loco. I aquí realment són salvatges, però en un... Me recorda molt, està molt a l'estil de totes les pel·lícules de Mad Max, està molt més lligada en quant a intencionalitat i història a la segona de Mad Max. Sí. Més que la primera. La primera era molt punky. No era tan apocalíptica. No. Ni... I no hi havia tan missatge, si es pot dir així. Sí. No hi havia... Esta... Però en qüestió de veure el panorama, història, perquè és veritat que l'última, la del 2017, era una persecució d'inici a final, i de final a inici, movie, tota regla, i ja està, i que passava tot en... És tipus la cosa d'una diligència, del western, doncs lo mateix, igual. En un camió. I en aquest cas és més història, obri més l'univers, veus diferents poblacions... Bueno, i entens el personatge d'ella, realment hi ha personatges que estan molt treballats. Què et pareix el malo? A mi, lo malo Herzog o el malo que serà el de la primera? No, Herzog. Jo el vaig trobar en temps un periòdic del Thor quan fa el tonto, però, bueno, li quedava bé el personatge. És el que més parla, eh? És el que més parla. Però cada vegada que parla no calla. Sí, perquè ella quasi no parla. No diu res, i ell, inclús abans de morir, te fot un monòleg allà. Sí, te fot una... Sí.
A mi m'agrada, jo vaig xalar molt, molt. Sí que me despistava molt el nas, que no entenc la intenció del nas perquè no mos aporta res. Per tant, jo este nas postís, que es veu tant que és postís, perquè el Chris Wensor serà moltes coses, però és guapo, i tot sí. La cara que té, li dius, este nas, jo dic, en algun moment passarà alguna cosa en el nas, li tallaran el nas, o passarà alguna cosa, però no, no. I del principi al final, en aquella nàpia, que jo pensava més, si era no de Bergerac... Perquè a més, se fa vell i continua igual de catxes i fibrat, eh? No, és que l'únic que no passen els anys. Li pinten el color del pèl i s'acabó, eh? Les canes ja està, per tant, sí. Bueno, el detall este del nas, que m'agradaria trucar al Miller per dir-li, perdona, explica'm lo del nas, perquè no ho hem entès, igual té algun missatge que no ho han vist. Jo recomano que aneu al cine, com molt bé deia Jordi al principi del programa, esta pel·lícula l'ha de veure al cine, feu-ho a favor, perquè a més a nivell de so, a nivell de música, a nivell de tot, no la podem veure en pantalla de la tele, per molt gran que tingueu la tele, i a més jo l'he ficat un 9, Un 9, jo també he de ficar-li un 9. És un pel·liculasso, i a més té molt de mèrit, repeteixo, que este senyor, a l'edat que té, sigui capaç de fer esta pel·lícula tan punk, amb tanta energia, amb tanta força, i ojalà pugui continuar, que pel que veig... Si en taquilla no ha triomfat. Taquilla no ha acabat, així com la primera potser... Sí, esta sí, taquilla ha punxat. No. Estem en l'època post-Covid, que la gent no vol anar al cinema, pues aneu al cinema. Pues claro, exacte, venga. I Xavier Miró, moltes gràcies, que vagi molt bé el món filmat. Recordeu, del 13 al 16. Sí, vos espero. Una setmaneta. Vos espero, la Pati. Gràcies. I nosaltres continuem aquí, que passeu molt bon cap de setmana. Adéu! Adéu!